Vaja! Pensava que no marxaria mai. Mare? Hola, tresor. Però jo no. Com m'has trobat? Ha estat molt fàcil. Només he hagut de seguir les veus de l'absoluta traïció a ta mare per trobar-te. Mare... Tornem a casa, Rapunzel. Ara. Tu no ho entens. He fet aquest viatge increïble i he après moltíssim i, a més, he conegut algú. Sí, el lladre que busquen. Estic molt orgullosa. Au, va, Rapunzel. Mare, espera't, crec que li agrado. Que li agrada, sisplau, Rapunzel, és una bajanada. Però, És mare... per això que no hauries d'haver marxat. No. Tota aquesta història d'amor inventada només prova que ets massa innocent per ser aquí. Per què li has d'agradar, au, va, de debò? Mira't! Creus que està impressionat? No badis massa i torna-m'hi a casa. La mare... No! No. Vaja. Ja veig què passa aquí. La Rapunzel en sap molt. La Rapunzel és molt madura. Una noia intel·ligent. La Rapunzel en sap molt. Ves, si estàs segura. Dóna-li això a... Ei! Però dono... És això el que vol. No deixis que t'enganyi. Dóna-li, ja veuràs. Això faràs. Confia en mi. Ràpid s'anirà. Jo t'ho he advertit. Ja t'ho faràs. No, la Rapunzel en sap molt. Tot sí, és tan bon noi. Ves amb ell i posa la prova. Mare, espera't! No t'estranyi que t'enganyi. La mare en sap molt. Escolta, puc preguntar-te una cosa? Cabria la possibilitat de que aconseguís una superforça a la mà? Perquè, sincerament, això seria increïble. Ei, estàs bé? Perdona, sí, tenia el cap a una altra banda. Doncs el que t'estava dient, l'atractiu sobrehumà sempre l'he tingut. Vaig néixer amb ell, però força sobrehumana? Imagines les possibilitats que podria tenir? Paciència, nois. Les coses bones es fan esperar.